És la cita més esperada al món de l'automobilisme balear. És la pujada al Puigmajor, que avui compleix l'edició número 60, a més d'un centenar de participants. És la gran clàssica de la temporada i la que més aficionats atreu any rere any a l'emblemàtica carretera de la Serra de Tramuntana. Coincident amb aquesta cita, aquesta nit en la carretera de la Serra s'ha convertit en l'escenari de carreres il·legals, de motos i de cotxes, tal com denuncien els veïns que també es queixen d'acampades a finques privades. Laura Sánchez, bon dia. Què ha passat? Bon dia. Doncs les ganes de veure aquest esdeveniment esportiu ha provocat que centenars de persones pugessin ja fins a la serra i hi acampessin, algo que se sap que és il·legal. A més, han organitzat una festa que es va anunciar a través de les xarxes socials. Per tant, aquesta nit ha estat un continu de música, renous, carreres de motos i de cotxes i escandalera contínua. Els veïns ens diuen que no han pogut descansar. Critiquen també la brutícia que hi ha i alguns fins i tot quan han marxat avui de matí a primera hora, abans de les 7, abans que tanqués aquesta carretera, s'han trobat gent que havia acampat a l'interior de les seves propietats privades. Si bé els veïns entenen que aquesta prova esportiva és legal, critiquen tot el que hi ha al seu voltant, l'incivisme, la deixadesa de la gent i que ningú els fa cas. Critiquen també que cada setmana, dijous, divendres i dissabte, s'organitzen carreres il·legals. Avui, aquesta pujada al Puigmajor finalitzarà a les 7 del capvespre, des d'entre la 1 i les 2 del migdia. La M10 ha reobert perquè els veïns poguessin sortir de casa seva i aquells que viuen, però, a la zona del Mirador de Ses Barques ens diuen que ha estat com tornar a viure un confinament. Prova esportiva programada per avui, però nit d'incivisme, renous i trull a la carretera M10 de la Serra. Una festa anunciada a les xarxes socials ha impedit el descans dels veïnats. Bueno, aquesta nit és difícil d'explicar el que ha passat, o sigui, s'havia dit per xarxes socials que se faria una festa il·legal en l'esplanada del Mirador de les Barques i efectivament varen complir i tota la nit hi ha hagut carreres i renou, evidentment aquesta festa, música a tope i motos i cotxos que pugen. Molts han sentit com molts sentim sempre, no? Amenaçats. A mi m'acaben d'amenaçar de mort ara mateix. Hi ha hagut qui ha acampat a un cantó de la carretera o a finques privades. És il·legal. Bueno, acampades n'hi ha tot al costat de la carretera, però avui de matí nosaltres, per venir aquí on som ara a fer feina, hem hagut de davallar a peu, evidentment, perquè la carretera ja estava tancada, havien deixat un cotxe a Fornalutx, i pel camí de baixada han trobat moltes reixes espanyades i gent acampada dins finques privades en total impunitat. Intentam tant per medis, per diaris, per medis de comunicació, les redes socials donen molta branca en el tema de que per favor respectin la natura, que no botin rejilles, que no rompin rejilles dels veïnats, perquè si no, per culpa d'aquesta gent, arribarà un dia que no mos deixaran fer la pujada, no? Lamenten que les autoritats no hi han fet res. Una patrulla de la Guàrdia Civil hi han vist. Estan farts de renous a la serra avui, abans d'un esdeveniment, però curses il·legals n'hi ha sovint. Dices legals, com que són legals hi ha moltíssima més gent, vull dir, hi ha milers de persones acampades, no? I el desastre de basura que hi haurà a partir de demà durarà, els altres anys ha durat 2-3 setmanes. No ho sé, jo crec que és un delicte contra el medi ambient, no? És un delicte contra la salut pública, vull dir, és un delicte contra la seguretat viada. Doncs ningú els fa cas. Algun veí opta per vendre la seva propietat i partir. Precisament les carreres il·legals és un dels problemes que pateixen a la serra. Segons asseguren els batles dels municipis de la zona, les seves problemàtiques tarden a resoldre's. Per això el Consell de Mallorca vol unificar criteris i agilitzar les necessitats de cada poble. Problemes, diuen, que fa anys que s'arrosseguen i que amb reunions s'aniran solucionant. Aquest és l'objectiu que s'han proposat des de la institució insular. Ens ho han fet arribar, sí, molt de municipis de la Serra de Tramuntana i, evidentment, nosaltres el que farem és agafar el bou per les banyes i el que farem és unificar criteris, no? Saber què és el que volem, per on hem d'anar, però d'una forma consensuada i tots junts, des del Consell, que té pues, aquestes competències, i des dels municipis afectats, que són els que sofreixen les conseqüències d'aquestes situacions. Cada poble de la Serra té les seves problemàtiques i prioritats per resoldre, com més aviat millor, com a l'Aró.
El seu batle demana que s'agilitzin les subvencions al Consorci Serra de Tramuntana o alguns projectes quedaran sense executar-se. Però n'hi ha d'altres que no els fas si no tens subvenció, perquè no tens crèdit d'abastament per fer-les. Per tant, sense aquesta subvenció no es faran aquestes actuacions. I estem parlant d'actuacions que són recuperació de finques públiques, recuperació també de finques privades, neteja de boscos, neteja de camins, arreglos de marges de pedra en sec, arreglos de camins, de cimis, de psiquis, d'espais emblemàtics. Les carreres de motos il·legals a Sóller són la principal reclamació del municipi. Els veïnats fa temps que es queixen. Són perilloses i demanen una solució que el batle ja ha traslladat al Consell. El que proposen és un lloc determinat posar-hi un radar fixo. No? Ells pensen que amb això ja evitaran el fet de que almenys en aquell espai no hi hagi curses. Perquè clar, controlar-lo constantment també és complicat, perquè hauria d'haver una guàrdia civil o tràfic tot el dia. No? També a Selva fan peticions, un pla de control de les cabres salvatges. La Serra de Tramuntana s'estén al llarg de 20 municipis, amb una longitud de 90 quilòmetres entre la Dragonera i el Cap de Formentor, que representa gairebé el 30% del territori. Podem començar aquest informatiu. Diario de Mallorca ha tret avui en exclusiva que Anticorrupció acusa el director d'emergències del govern de prevaricació urbanística per la incompatibilitat d'usos en el polígon industrial de Campos. Tant l'Ajuntament Campaner com el Partit Popular han acusat l'Oficina d'Anticorrupció d'actuar moguts pels interessos del Partit Socialista. En té més informació, Miquel Avalls. La notícia que en primícia ha publicat Diari de Mallorca per les presumptes irregularitats urbanístiques en el polígon industrial del Camí Vell de Ciutat a Campos han aixecat molta polseguera en el municipi del Migjorn. L'Oficina Anticorrupció no ha volgut confirmar la informació, però amb alguns negocis amb els que han pogut parlar sí que admeten que no tenen permís d'obertura o la llicència d'activitat en regla. De fet, alguns d'aquests negocis estan implantats damunt terrenys que tenen qualificat l'ús per equipaments recreatius, inclús urbanitzables o terreny rústic. Segons l'expedient que l'Oficina Anticorrupció enviarà a la Fiscalia, argumenten que arran d'una denúncia d'un particular el 2020 es va iniciar la investigació. Es detalla que l'actual regidor d'Urbanisme i director general d'Emergències, Sebastià Sordadà, presumptament ha fet omissió de funcions en matèria d'inspecció, control d'activitats i de disciplina urbanística, ja que tenia coneixement d'actuar contra la llei. La investigació d'anticorrupció, però, s'amplia a 5 persones més. Un policia local que actuava de salador, 3 funcionaris del consistori, entre ells l'arquitecte municipal i els 2 darrers regidors d'urbanisme. Amb tot, s'assegura que el manco de 8 negocis del polígon industrial de Campos operen sense llicència i 2 tallers haurien realitzat ampliacions sense permís. Per la seva banda, tant l'Ajuntament de Campos com el Partit Popular denuncien l'última actuació de l'Oficina Anticorrupció filtrant un expedient a la premsa abans que les parts i obviant els informes tècnics i jurídics aportats pel govern local i acusen, a més, el Partit Socialista d'estar-hi al darrere. La notícia que ha aparegut avui és una notícia totalment sesgada, s'ha filtrat de manera interessada, ho dic, a través de la maquinària de fang ideada per PSOE, que fins ara i ho ha demostrat així l'Oficina Anticorrupció. Els socialistes d'Eivissa han criticat el decret d'habitatge perquè diuen que no donarà solució als problemes concrets de l'illa. Ho han afirmat en la reunió del Comitè Insular de la Federació, celebrada avui matí. El problema de l'habitatge jo crec que s'aborda d'una manera equivocada i, per tant, el decret que plantegen com una solució que han aconseguit en 3 mesos, en altres es presenta com que no darà solució en els problemes reals, sobretot a l'illa d'Eivissa, i aquells projectes de vivenda pública d'Isidora Macavits, de Can Escandell, de tots els projectes que hi havia, no se'n parla i això ens preocupa molt.
Accident mortal a la carretera que uneix Santa Maria i Bunyola. El copilot d'un vehicle ha mort aquesta matinada després que el cotxe sortís de la via. El conductor n'ha resultat il·lès. Ha donat negatiu en el control de drogues i d'alcohol. La víctima és un jove de Lloseta. Com a senyal de dol, l'Ajuntament del municipi ha suspès els actes previstos per aquest cap de setmana al poble. Els fets han ocorregut poc abans de les 3 de la matinada, segons ha informat el SAMU 061. Un cotxe ha xocat contra un guarda-rail i ha sortit de la via. Ha passat a Bunyola, a la carretera que uneix el municipi amb Santa Maria. Dues ambulàncies del 061, bombers i la Guàrdia Civil s'han desplaçat al lloc dels fets. A conseqüència de l'accident ha mort una persona, el copilot del vehicle. El conductor, que ha donat negatiu en el control de drogues i alcohol, n'ha sortit il·lès. Ho ha confirmat la Benemèrita, que s'encarrega de la investigació d'aquest sinistre mortal. Detengut un home de 53 anys per presumptament agredir sexualment una dona a Sant Josep Eivissa. La policia local ha detengut el suposat agressor que feia feines de pintura en un edifici del municipi. L'home va començar a fer preguntes molt personals a la víctima per després fer-li tocaments no consentits, segons la denúncia. Dos homes han estat detinguts a Barcelona per un delicte de furt i de robatori de rellotges d'alta gamma amb violència i intimidació. Els arrestats d'origen magrebí haurien comès 16 delictes contra el patrimoni a Palma i a Saragossa, amb el resultat de 18 rellotges d'alta gamma sostrets per un valor total de 180.000 euros. Més coses, al subsol de Palma hi ha més de 700 refugis antiaeris. Es van construir durant la Guerra Civil perquè els veïnats poguessin resguardar-se de les bombes que van caure damunt ciutat. Ara una nova publicació recull aquest patrimoni amagat. És el llibre Atles dels refugis antiaeris de Palma. Per a molts són una porta tancada des de pràcticament sempre, però altres hi han volgut trescar per descobrir-los. L'investigador Bartomeu Fiol fa 30 anys que estudia els prop de 700 refugis antiaeris que durant els primers mesos de la Guerra Civil es varen excavar en el subsol de Palma. A Atles surten d'haver 100 d'aquests refugis antiaeris i els he classificat en distintes categories. Hi ha una categoria de refugis a la via pública, que estaven enmig del carrer i podia accedir tothom, i després refugis que estaven de dins edificis oficials, com per exemple l'Ajuntament o la Diputació Provincial. Molt d'aquests refugis eren privats i de petites dimensions, però prop de 150 eren públics i s'obrien a tothom en cas que les sirenes i les campanes avisassin que els avions i les bombes eren a prop. Se declarava un estat d'alarma a través de qualque sirena i campanars, i quan la gent sentia aquest campanars s'havia de ficar dins els refugis. Gràcies a la seva investigació, alguns dels refugis que encara es conserven s'han pogut reobrir. És el cas del que s'ubica el Palau Real a la seu del Consell de Mallorca. Davall les escales monumentals n'hi ha unes de més austeres que baixen cap avall. I és que l'any 1936 tots els edificis públics n'havien de tenir un. Per exemple, les escoles els varen obligar a construir refugis i si no tenien refugi no podien donar classes. Aquest és només un exemple. Els refugis i els túnels enterrats pel temps són una constant a ciutat. Quan comença la guerra s'han de improvisar un primer refugi dins forats i cellers i coves preexistents. Poc després, ja durant l'any 1937, veuran que això no és suficient i sobretot a Palma se començaran a construir aquests refugis. Hi ha refugis antiaeris a Cort, al Teatre Principal, davall la plaça de les Columnes, al Mercat de Santa Catalina, a la Costa de la Sang i fins i tot al Mirador de la Seu. Refugis que els palmesans de fa 80 anys varen fer servir per resguardar-se de les bombes, de la mort i de la destrucció de la guerra. Un any més, els tancaments de les discoteques a Eivissa marquen el final de la temporada. Enguany serà mitjans d'octubre. Les festes comencen avui mateix amb el tancament de l'Ushuaia i High Eivissa i acabaran el cap de setmana que ve amb Amnesia i Patxà. Aforament complet és el que esperen els empresaris de l'oci nocturn per a les darreres festes de l'estiu dels grans clubs d'Eivissa. Este año son dos fines de semana consecutivos, unos cierran este fin de, tres más cierran el fin de semana que viene, por lo tanto yo creo que es ese granito de arena que estamos haciendo, ¿no?, para alargar la temporada, que creo que es muy positivo porque esperamos, bueno, aforos completos en todas las salas.
Aquest cap de setmana tanquen Ushuaia, Eivissa i DC10 i el cap de setmana que ve ho faran Patxà i Amnèsia, una temporada que titllen d'espectacular amb els mateixos números que l'any passat o entre un 5 i un 10% més. Estamos hablando en algunos casos entre un 5 y un 10% y gente que está igualando. Lo importante es que nadie está por debajo del año pasado y ya el año pasado todo el mundo sabe que estábamos incluso por encima del 2019. Unes festes de tancament que econòmicament no són tan substancioses com les d'obertura, però que posen la cirereta al pastís de tota la temporada. Hi ha un altre punt molt turístic de Balears. Magaluf aquests dies s'hi celebra un dels festivals més importants de Balears de literatura. Parlem del Festival de Literatura Expandida, que ha donat el sus a la seva segona jornada amb aquesta conversa entre els escriptors Vial Mesquida i Andrea Simán. Davant d'unes 150 persones han dialogat sobre la joventut, anècdotes i les seves trajectòries literàries. Aquestes són algunes de les reflexions de Simán, l'autor del popular llibre convertit en pel·lícula, Call Me By Your Name. When I write, I enter... Quan escric, entro en una zona diferent que és totalment especulativa. Escric sobre la memòria, sobre el futur i sobre com m'agradaria que hagués estat la meva vida, tot i que som molt normal i estic satisfet amb com van les coses. Però sobre el paper som diferent. On paper, I'm different. Most people live in their fantasies. Molta gent viu en les seves fantasies, els seus records, en què els agradaria que els hagués passat o que desitgen fer la vida, en allò que planegen, però saben que no faran mai. És una barreja de penediments del passat i de laments pel futur que entenc perfectament. I d'això va el llibre. In my life, my particular life, en la meva vida mai no sé com gaudir del present i ser-hi. Només som al present quan no faig res. Passeig per la platja o espero un amic i no tinc cap llibre ni res. Simplement espero un amic. És meravellós no fer res, però no sé com fer-ho. Sempre estic fent alguna cosa. Estic distret de moment en si mateix. Durant tot el dia hi haurà més converses, entrevistes, concerts i podcasts en directe. Aquest festival és una de les iniciatives que es fan a Magaluf per reconvertir la seva imatge turística. Fins a 350 milions d'euros ha invertit el sector hoteler en aquests darrers anys per fer-ho possible. Els llibres, la música i la cultura són l'estampa d'aquest dia a Magaluf. La tercera edició del Festival de Literatura Expandida arriba en plena ocupació hotelera a principis d'octubre i ja frega el 90%. La majoria residents que redescobreixen un dels símbols del turisme d'accessos, un destí que vol canviar la seva imatge. I els hotels en aquest cap de setmana pues, estan plens, que és una dada, bueno, una dada superpositiva, no? I veiem que aquest festival el que fa és, bueno, du molta gent que ve aquí per un, bueno, per un tipus d'oci, no? Que al final és un oci molt més sa, no? Per dir-ho d'alguna manera. El que volem és que, bueno, pues, gent local pugui redescobrir un poc aquesta zona. Ja fa uns anys que Amelia, en aquest cas, està intentant, bueno, ha invertit molt en aquesta zona amb oferta complementària. En els darrers anys, la cadena ha invertit més de 230 milions d'euros a reconvertir la imatge de Magaluf, una inversió que coincideix amb la posada en marxa del festival. Una iniciativa de Rata Corner i Inside by Melia que cerca apropar la literatura a nous públics i redescobrir un espai insòlid per als residents. L'impacte és més social, per un costat totes les activitats són gratuïtes i creiem que està molt bé tenir aquest retorn social per a la comunitat de Balears que una empresa hotelera aposti per donar la cultura de manera gratuïta i després també té un impacte col·lectiu que jo crec que és imaginari de descobrir que Magaluf realment és molt més d'allò que pensàvem, no? Magaluf hi viu gent, Magaluf hi ha una biblioteca i Magaluf és molt més que carrer de Punta Ballena, no? Més enllà del retorn social del festival, la iniciativa vol revitalitzar l'oferta complementària. Creo que este tipo de iniciativas son bastante chulas, bastante buenas y hacen que se mueva no solo la juventud sino las familias que viven por aquí. El ambiente está siendo genial, hay un montón de actividades programadas y bueno, ya veis, tanto las actividades de lectura como los conciertos que hay luego a medianoche y la verdad es que estamos notando pues una afluencia de público muy grande. Els organitzadors esperen que unes 5.000 persones passin aquest cap de setmana pel festival. I pel que fa al temps, ha arrencat el cap de setmana en temps càlid i tranquil. Tomàs, bon dia.
Fins quan durarà aquesta situació? Bon dia, doncs sembla que de moment no té final perquè aquesta situació continuarà així al Manco durant la pròxima setmana. Els models comencen a indicar un petit canvi de temps començada la segona meitat del mes d'octubre, però de moment, i com fa ja més de dues setmanes, mantindrem aquesta àrea anticiclònica que presenta un bloqueig important aquí a la Mediterrània Occidental i per tant no deixa passar la presència ni d'àrees de baixes pressions, ni precipitacions, i més bé el que ens queda és aquest ambient assolellat avui amb petits matisos perquè tenim la presència d'aquests intervals de núvols baixos, poden veure aquests cumulats cap a l'interior de Mallorca, també a la Serra de Tramuntana, però amb temperatures que tornen a quedar fregant els 30 graus. De fet, 8 dies enrere han superat aquest llindar a qualque punt de les Balears i sembla que ho podrien tornar a fer aquest cap de setmana. Avui es compleixen 30 anys de la declaració de Menorca com a reserva de la biosfera, una efemèride que se celebra avui vespre amb l'acte oficial al Teatre d'Esborn de Ciutadella. Aquesta fita va permetre a Menorca formar part d'un selecte grup de territoris de tot el món, seleccionats pel seu interès científic. Queden enrere molts debats, tensions i, per endavant, un camí ple de reptes i d'il·lusions. El 7 d'octubre de 1993, el Consell de Coordinació del programa Man and Biosphere de la UNESCO aprovava la declaració de Menorca com a reserva de biosfera. Vaig rebre una cridada a presidència del Consell Insular de Menorca, del Federico Mayor Zaragoza, que me va dir, diu, presidente Huguet, diu, enhorabuena, ja sois reserva de la biosfera. Jo en aquell moment vaig plorar. La designació de Menorca era la culminació d'un procés gestat anys enrere al si de l'Institut Menorquí d'Estudis, gràcies a l'impuls d'homes com Josep Miquel Vidal o el biòleg Joan Rita. M'agrada dir que el pare i la mare són Josep Miquel Vidal i en Joan Rita, el meu germà, que són els ideòlegs. La idea de Menorca Reserva de Biosfera surt després de dues dècades de molta mobilització ciutadana i molta conflictivitat entre el model territorial que s'havia aprovat en els anys 70 i 80, que era una Menorca per a 350.000 habitants, i tota la gent que volia un altre model. La primera fita del camí se situa el 1989 amb la jornada sobre conservació i desenvolupament a Menorca. Sabeu la necessitat de fer aquestes jornades, unes jornades que recuesquin tot el coneixement que se tenia de Menorca, que se posi al dia. Des del primer moment es feu evident la preocupació per fer compatible la preservació dels valors naturals i culturals de l'illa amb el seu desenvolupament econòmic. A dia d'avui, 30 anys després, estem sumeros a altres pressions, ha sortit tot el lloguer turístic, per exemple, que era una cosa que no estava en les planificacions, tenim 50.000 turistes més dels que esperaven tenir segons el que havíem planificat i llavors surten altre tipus de tensions i altre tipus de reptes que els hem de sempre treballar. També. Jo crec que és unanimitat en aquest sentit, que jo li dic que és un sentit d'illa amb independència de colors i amb independència de tendències no s'hauria de rompre. Posta per això, també ho reconec, vaig a ser crític amb el tema de la llei de la reserva de la biosfera. 30 anys recorreguts que deixen els menorquins el repte de continuar escrivint el llibre del seu futur. El projecte Formentera Eco, que limita el nombre de vehicles que poden circular per l'illa durant els mesos d'estiu, ha suposat uns ingressos bruts de 500.000 euros. Ara aquests doblers es destinaran a cobrir les bonificacions del transport públic. En un principi estava previst assumir aquesta despesa amb les ajudes del govern central, però els autobusos de l'illa no tenen un sistema digitalitzat i, per tant, no es poden demostrar les bonificacions. Aportar el nombre de passatgers i els trajectes realitzats són alguns dels requisits del govern central per obtenir l'ajut de 429.000 euros a la gratuïtat del transport públic. Els autobusos de Formentera no tenen, però, un sistema digitalitzat, la qual cosa fa que sigui difícil justificar les bonificacions aplicades. Portem 10 anys prorrogant la contrata amb un sistema tarifari que es basa en tiquets en paper, no està digitalitzat el sistema. L'administració estatal ens demana justificar aquestes bonificacions que s'han produït sobre tiquets venuts de manera digital. Fins l'agost, tots els usuaris de l'autobús hi viatjaven gratis. Al setembre es va eliminar aquesta bonificació per als no residents.
El projecte Formentera Eco enguany s'ha aplicat des de 1 de juny fins a darrer de setembre. A més, s'han incrementat les taxes a pagar respecte als darrers anys. Això ha suposat uns ingressos de gairebé 500.000 d'euros. Ara, aquests sous es destinaran a fer front a la gratuïtat aplicada a l'ús del transport públic. No complim amb el que se demana per rebre aquesta quantitat de sous, per tant, de moment reservarem aquests sous recaptats en Formentera Eco i amb els 400.000 euros que ens dona el govern balear cada any per l'aplicació del projecte i per millorar la mobilitat sostenible a Silla, la destinarem a cobrir el transport públic. La xifra del 500.000 d'euros provinent del Formentera Eco s'incrementarà amb les 2.500 sancions aplicades per incomplir la normativa. Desenes de persones han participat avui de l'alliberament de 9 cries de Tauró, Gató i Rajada. És un projecte de Cayume que s'ha celebrat al Port d'Andratx. Manel Ferrera Nieto en té més detalls. Som al Port d'Andratx i tota aquesta gent que veus aquí es troba a la seu de l'IFA Límia, pertanyent a la Conselleria d'Agricultura, Pesca i Medi Natural, esperant un moment que serà màgic, l'alliberació de 9 individus de ratllades i taurons petits, que han estat durant 3 anys un projecte de Cayume aquí cuidant-se i fent-los créixer. Eren ous que s'han rescatat de la mà de pescadors que els havien trobat i els han alimentat, els han fet créixer. I ara avui ha arribat el moment de mollar-los. El moment ha estat passada les 12, els han col·locat aquí perquè tots els assistents, més d'una trentena de persones, es vegessin, menuts i grans, i una vegada fet aquest protocol, els han embarcat i els han alliberat a Cala Egos. És un projecte, com dic, que ha lesionat a tothom. Que hem col·laborat amb els pescadors de diferents confraries de Mallorca que ens han donat els ous de tauró i ratjada que se quedaven enganxats a les xarxes o que sortien de les femelles ovades que capturaven. Així que amb la seva col·laboració el que han fet és donar-los una segona oportunitat. Els hem duit aquí en Eslímia, en el centre d'investigació, per tal d'incubar-los i controlar-los fins a ser un naixement. I una vegada nascuts, el que farem avui és mostrar-vos com els alliberam a la mà. I veu, bueno, això és interessantíssim per, i sobretot per la gent jove que ho sàpiga i anar descobrint tot el món de la mà. Pues he vist els ous i he col·locat coses a la mà ja. I tu tens molta de gana de veure els taurons, o no? No. Si veiem un home sense cavalls pel carrer no ens sorprèn, però quan és una dona ens ve de nou perquè no estem acostumats. Però aquest és un fet de cada vegada més comú. Avui, Dia Mundial de l'Alopècia, vos contem la història de Maribel Sansó. Té 26 anys i en fa 3 que va rebre el diagnòstic. Em vaig donar compte just després de l'estiu. Jo quan me dutxava, un dia vaig notar que me queia molt i vaig fer una bolla així, fora exagerada pel. I vaig cridar a ma mare tot d'una, i ella al principi em va dir segurament això serà un canvi de temps, estem de virginis, que diuen. En el final vàrem decidir anar a un dermatòleg, em va dir que realment sí que podíem estar xerrant d'una alopècia. És com un estat del sistema immunològic que en lloc de tallar malalties, confon el teu cabell amb una malaltia i la talla, i per tant no deixa que cresqui. El que més em va ajudar va ser sobretot tenir la meva família i els amics de prop, que me varen ajudar moltíssim a dur-ho millor, i acudir tot d'una també a un psicòleg. El autoconeixement, a poc anar creant un autoconcepte diferent en el que tenies, perquè quan me despert no tenc ni seies ni pipelles, per tant el primer que faig és posar-me les seies i aferrar-me les pipelles. I després té la perruja, hi ha dies que decideix que me la pos i dies que no. Els he pagat de 1.000 a 1.700 euros. Clar, en el final després de veure això i saber que segurament se l'opèssim a durar tota la vida, pot ser tornin a sortir, pot ser no, he decidit realitzar un curs per aprendre-les a fer jo mateixa. El que m'ha costat més de tot aquest procés ha estat acceptar que la gent me miri. En el final te surten al carrer i per desconeixement te miren, però tampoc no saben explicar el per què. Moltes vegades ho atribueixen al càncer. Fins ara sí que hem vist molt d'homes calbs que els havien pel carrer i no mos quedat mirant, però sí que és perquè quan ho té una dona ho veiem una cosa bastant més estranya. I de cada vegada engloba a més dones, per tant, crec que és una cosa que s'hauria de donar a conèixer i que no només atribuir-ho a aquesta malaltia.
Seguim amb més qüestions. La plaça de l'Esplanada d'Es Castell ha acollit avui matí la 8a edició de la mostra d'entitats del tercer sector de Menorca. La iniciativa permet conèixer de manera enriquidora el teixit associatiu de l'illa amb un programa d'activitats que inclou tallers, jocs i actuacions organitzades per les mateixes entitats que en formen part. Més d'una vintena d'organitzacions del tercer sector han donat a conèixer aquesta vegada el seu treball als ciutadans. El fòrum consta actualment de 49 entitats adherides. L'objectiu nostre va ser des del principi i segueix el següent, tres. Un, recopilar tota la història de tot, la estadística de tot el món del futbol de Menorca des de l'any 1895. Som escoltes de Menorca i bueno, la nostra finalitat és educar infants i joves en el temps de lleure i a través de les activitats aprendre valors. La gent que ve aquí no troba una paradeta com a tal que t'expliquen, sinó cada entitat fa alguna activitat del seu dia a dia perquè la societat pugui conèixer la seva tasca. I avui han començat els actes de celebració del 150 aniversari del Mercat Vell d'Eivissa, amb un programa d'activitats molt extens organitzades per l'Ajuntament de Vila i del Consell. El Ball ha inaugurat avui l'inici d'aquest aniversari amb el descobriment d'una placa commemorativa. Hi ha hagut una desfilada de carros, un mercat d'artesania, degustació de productes locals, ball pagès, jocs infantils, entre altres activitats amenitzades en concerts. Una programació que s'allargarà fins al 19 de novembre. Israel declara l'estat de guerra després d'un atac sorpresa de Hamas des de la Franja de Gaza. Diversos analistes ja parlen que podria ser el conflicte més greu del darrer mig segle. Per al balanç provisional és de 22 morts i 300 ferits. Els palestins, a més, asseguren tenir diversos soldats israelians com hostatges. Així sortien els primers coets de la Franja de Gaza cap a diverses ciutats d'Israel. Han estat 5.000, segons Hamas, poc més de 2.000, segons l'estat hebreu. A Tel Aviv, les sirenes no han deixat de sonar al llarg del dematí. Altres ciutats, com Ashkelon, també han patit l'impacte dels projectils. L'atac palestí és el més important en 50 anys i ha agafat Israel desprevingut, just al final de la festivitat religiosa del Sukkot. Imatges com aquesta no tenen gairebé precedents. Palestins fent-se seu el control de tancs israelians o membres de la jihad islàmica destrossant la tanca que separa la Franja de Gaza d'Israel. La resposta del govern hebreu no s'ha fet esperar. Ciutadans d'Israel, estem en guerra. No és una operació, no és una escalada. Estem en guerra. Aquest dematí, Hamas ha llançat un atac sorpresa assassí contra l'estat d'Israel i els seus ciutadans. Respondrem al foc amb una magnitud que l'enemic no ha conegut. L'enemic pagarà un preu sense precedents. L'exèrcit israelià no ha tardat a reaccionar i ha atacat diversos punts de la Franja de Gaza. Mahmoud Abbas ja ha convocat d'urgència la seva cúpula de seguretat després del pitjor atac palestí des que Gaza està controlada per Hamas, que justificava l'atac així. Hem decidit posar fi a les ofenses de l'estat d'Israel i, amb ajuda de Déu, l'enemic entendrà que el temps d'infligir dolor sense acceptar la responsabilitat s'ha acabat. La Unió Europea ha condemnat el que ha qualificat de terrorisme en la seva forma més menyspreable i ha assenyalat que Israel té dret a defensar-se. El grup libanès Hezbollah, per la seva banda, ha aplaudit l'atac i ha assenyalat que és un missatge a tots aquells països que pretenen normalitzar les relacions amb Israel, un missatge molt explícit cap al règim de l'Aràbia Saudita, que va iniciar fa poques setmanes un acostament diplomàtic a l'estat hebreu. Continuen arribant migrants a El Hierro, l'illa més petita de l'arxipèlag de les Canàries. Des d'ahir han arribat més de 1.000 migrants en diferents embarcacions que han desbordat els centres d'acollida. La delegació del govern ha hagut de traslladar centenars d'ells fins a Tenerife. Els migrants d'origen subsaharià han hagut de dormir en terra per la manca d'espai. I la princesa Elionor ha jurat bandera avui en un acte presidit pels seus pares a Saragossa. D'aquesta manera compleix amb un dels moments més importants de la seva formació militar, que va iniciar el passat mes d'agost. Hombre, Javier.
D'aquesta manera, la princesa d'Astúries ha estat la primera de la seva promoció, formada per més de 400 cadets, a jurar bandera en un acte solemne a l'Acadèmia General Militar de Saragossa. L'hereva al tron continua la formació militar en un mes que ha de culminar dia 31 amb la jura de la Constitució davant les Corts, coincidint amb el seu 18è aniversari. El rei Felip VI ha recalcat la importància del moment. Querida Leonor, recuerda que el compromiso que has asumido conlleva la mayor responsabilidad con España. Sabes bien, como princesa heredera, que la corona simboliza su unidad y su permanencia. A partir de llavors ja podrà substituir el seu pare, si escau, com a cap d'estat. Continua la tercera edició del Festival Sonorama d'Eivissa després de l'èxit ahir amb totes les entrades exaurides. Avui ja és el darrer dia d'aquest esdeveniment que cada any té més importància a Eivissa. Gran nit ahir a Sonorama Eivissa. Amb aforament complet, l'escenari del Venice Bay va acollir les actuacions d'Ivan Ferreiro, Despistaus i Miquel Erentxun, entre d'altres. I entre el públic, gent d'arreu. Bueno, soy de Aranda de Duero, lo primero. Entonces, pues el Sonorama allí es muy conocido y no había venido nunca y me dijeron que también lo hacían aquí. Y como allí está muy bien el Sonorama, pues digo, vamos a ver cómo lo hacen aquí. Venimos de Valladolid, somos socios de la Asociación del Sonorama. Y bueno, pues a disfrutar aquí, a venir de vacaciones por la mañana y por la tarde pues a ver el festival. Alguns no sabien ni qui tocava. Venimos de Murcia para mi despedida de soltera, no sé quién va a actuar, pero vamos a liarla muy parda, eso seguro. Mentre que altres ho tenien clar. Art de Bogotá, me encanta, ¿por qué? Porque es ritmes pesats, bateries profundes. Precisament el plat fort d'ahir, aquest grup de Múrcia amb dues nominacions als Grammy que ja van tocar aquí mateix el 2021 i des d'aleshores no han aturat. Ha pasado todo muy rápido, han pasado muchas cosas muy fuertes, el proyecto ha crecido un montón, pero la realidad es que bueno, entre nosotros se siente una sensación similar y de hecho este es el primer sitio en el que tocamos con la gente de pie después de la pandemia. Y haber vuelto a reencontrarnos con eso y con una sensación muy similar también está muy bien, a pesar de todo el ruido que pueda haber alrededor de las cosas que han ido pasando. Aquesta nit toca el torn a cantants com La Bienquerida de Pedro i el grup Xinova, que tancarà avui el festival. Al voltant de 450 persones, segons el Consell de Menorca, varen passar ahir vespre pel poblat talaiòtic de Trapucó per viure l'espectacle Entre el cel i la mà. En total es varen fer 3 sessions. Forma part de les accions per celebrar la Declaració de Patrimoni de la Humanitat. El públic assistent, en arribar a Trapucó, es trobava la taula il·luminada. La percepció i l'ambient del recinte era un altre sense la llum del dia. El videomapatge, el talaiot del poblat, és una de les accions per celebrar la Declaració de Menorca Talaiòtica Patrimoni de la Humanitat. Un espectacle artístic immersiu que s'inspira en la gènesi i l'evolució de la cultura talaiòtica menorquina. Il·lumina més la productora creadora d'aquestes projeccions a gran format amb l'artista Codomos com a director creatiu. Investiguen amb la tecnologia per recalcar la importància del patrimoni. La música també hi té un paper sensorial molt important, amb la banda sonora composta pel menorquí David Prats. I avui és el darrer dia del Festival Internacional de Cinema Majordux. Després de 5 dies de projeccions, aquest dissabte se sabrà qui és el guanyador i es farà l'acte de clausura s'escorxador. Precisament TV3 és el mitjà oficial del certamen. Per això, avui vespre, a les 11:25, aquesta casa estrena en exclusiva el documental que va inaugurar l'edició de l'any passat, Pantalles buides. On és el públic dels cinemes? Quin futur espera el sector? Són preguntes que es responen al documental dirigit per Miguel Eck. Projeccionistes, acomodadors, taquillers i empresaris de cinema conversen en algunes de les sales mítiques de Mallorca.